cap a la dreta per Xavi. Assistència de Xavi, més cap a la dreta per Messi. Messi, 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 Messi. Immens Messi. Encara Messi, encara Messi. Encara Messi, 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 gol, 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 gol. Increïble, increïble. No m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar. No ho he vist mai, això, no ho he vist mai. Increïble, like the legend of the Phoenix.